entre els whiskies i els xupitos que es fot abans de la policia. Perdona. Un xupito, eh? Un rere l'altre que t'he vist, noi. No, perdona, un xupito, i a més això es fa molt, es fa molt. Sí. Es fa per entrar a escalfor, per tapar els nervis... Mira, per exemple, si jo ronqués, val? Us semblaria motiu suficient per divorciar-se? Sí, i ronca. Té un problema serà trobar una altra dona que t'aguanti com jo he fet. Aquest serà el teu problema. O dorms amb algú més? No. Doncs creu-me, ronques. Que res no funciona, que em vull divorciar. Que vol dir una mica molt petita. Que m'estimes com un amic, com un germà. Com un veí. Com un veí! Exacte. Divorciaré de tu per les putes tovallades! Quin imprevist. Dona, no ho sé. Algun imprevist que d'altre sortirà, oi? Tu te n'hauràs de fer ara. Vol guerra. Doncs la tindrà.